El seu material principal és residu de marbres i granits que generen empreses d'aquest sector i és un material que té un gran impacte ambiental perquè és un material que pesa moltíssim, que ocupa un volum enorme. Tota la zona de seients es produeix amb fusta FSC. És un material que té un segell de qualitat ambiental que ens assegura que la fusta que fem servir és d'un origen responsable. Amb aquests residus de marbres i granit s'omplen unes gàbies d'acer galvanitzat de dues mides diferents, una gran i una petita, que combinades, a mode de puzzle, permeten generar un nombre infinit de tipologies de mobiliari diferents. Està dissenyat per Nut Creatives. Sao Prat és una empresa d'inserció laboral que treballa amb joves en risc d'exclusió social, unint la formació prelaboral a un contracte de treball i sent la producció la que sustenta la formació dels joves. L'empresa té dues línies de negoci, una en construcció i manteniment d'edificis i una altra de disseny gràfic i creació de pàgines web. Tot el procés constructiu l'han realitzat els nostres oficials i joves contractats per part de l'empresa. Pensem que el projecte Relaja és un exemple de com el disseny pot ser una eina millorable per tal de fomentar economies locals de proximitat. A més, en projectes com aquests, creiem que es poden crear vincles positius entre empreses socials i empreses d'innovació com pot ser Nut Creatives.